Tenéis dos turnos para tirar las armas. No. Muy. Set. Six. Six. Cuatro. Tres. Dos. Un. Ciao.
Und hier. Felicitats! Maria, campeona de Balears, Pallissa! I un fort aplaudiment també per en Joan Manel, que s'ha aturat per donar tot el protagonisme a Maria. Moltes gràcies! Detall d'un corredor amb experiència. I una altra Milana que arriba aquí. Guanyador de Setrell d'Esforç. Arriba un guanyador del Campionat de Balears de la Marató de la Muntanya. I arriba una laurent. Arriba! Joan Ice asphalt.